Què tal, amics? Tornem a estar aquí. Aquesta vegada parlarem de futbol perquè s'apropa un esdeveniment molt important. Aquesta vegada, Mundial de Futbol, amb no una seu, no, 3 seus, i ja tenim aquí el nostre amic Mario Hernández, que ens acompanya des de l'Hospitalet. Què tal, Mario? Molt bé. Estem ja a punt perquè comença demà la gran Copa del Món aquesta, que abans, quan tu i jo érem petits, que no fa gaire, li dèiem el Mundial, i ara es diu la Copa del Món, que queda així més maco, the World Cup, que organitza la FIFA, i es juga a 3 seus aquest any, no, Mario? Sí, Estats Units, Canadà i Mèxic. Bàsicament a Estats Units on hi ha més partits i més seus. Sí, pràcticament he vist que, però molt més, no? Pràcticament podien haver un Mundial dels Estats Units com el del 94, però en aquest cas Vancouver, a Canadà, i jo diria que a Mèxic bàsicament són 3 ciutats o 2? Sí, Ciutat de Mèxic, Monterrey, Guadalajara, Sí? i Vancouver i jo diria, Sí, o Toronto. No? i Toronto. No sé Toronto també. Sí. Vale, això crec que són 3 i 9, no? O alguna així, em sembla, en el cas d'Estats Units. Com que són moltíssims equips, anem ja a desgranar una miqueta el que serà cada grup i ens anem ja després directes a fer la nostra porra, que hem fet una porra així una mica consensuada, perquè a veure si encertem, perquè últimament vam tenir una ratxa molt bona, no? Al Mundial del 2022 a Qatar vam encertar els finalistes, jo diria que està el campió Argentina, vam posar, no? No sé si ens tirava massa la passió pel Messi, i ara, com que són 48 equips distribuïts en 12 grups de 4, el sistema és com el d'abans, que es classifiquen els 2 primers i algun tercer, però la diferència és que hi ha més grups. Són els 8 millors tercers, llavors hi ha una fase de 700 de final, no? de 700 de final, correcte. O sigui, una fase més, una eliminatòria més. correcte. Però clar, el ridícul, abans si queies en primera ronda era un ridícul, si queies en vuitens semi-ridícul, ara si queus en primera ronda o en 700 també és ridícul, no? Perquè no estàs ni entre els 16 millors. O sigui, tens més possibilitats de fer el ridícul, jo crec, no? Que per fer-ho bé és més difícil. El bo és que només marxen 16 seleccions al principi, després de la fase prèvia, saps? Molts tercers classifiquen, llavors és... Tu ho trobes maco, tantes seleccions? A mi no em convenç, Curaçaos, Haitís i companyia. Jo crec que es veuran golejades. No sé si tu penses el mateix. Jo no estic tan segur, però pot ser que algun, com el Curaçao, Jordània, algunes seleccions són una mica fluixetes, però... Curaçao crec que està al grup d'Alemanya, no? Sí. I Espanya té Cap Verd, que jo Cap Verd he mirat la fase prèvia i ha guanyat molts partits per 1-0, trompi, Camerún ens la va deixar fora, però d'aquella manera, i clar, que es classifiqui d'aquella manera, jo crec que hi ha molts països que vaja, no. Ara anem ja a desgranar els grups i si en cas diem els que creiem que passen i després anem directes al quadre. Comencem amb el grup A, Mario? El tens a mà? Sí. El grup A és un dels anfitrions Mèxic, sí? Sud-àfrica, Corea del Sud i Txèquia, que es va classificar per la fase de repesca d'Europa. Sí. I, home, jo crec que aquí jo treuria Sud-àfrica, és un grup bastant igualat, i tret de Sud-àfrica, que jo crec que cada quarta, pot passar de tot. Jo, com que tiro molt per futbol europeu, encara que sempre després hi ha sorpreses, jo crec que Txèquia, Corea i Mèxic. Mèxic crec que farà una mica figa, tindrà molta pressió, encara que juga bastant bé, amb Javier Aguirre de entrenador. Tu faries passar 3, no? Sí, aquí passen els 3, perquè realment... I per aquest ordre? Primer Txèquia, després segona Corea i tercer a Mèxic. Sí. Tot i ser anfitrió Mèxic, Sí, aquest segur que fallaré, però bueno, és una idea. Home, si queda tercer de grup sent anfitrió, jo crec que el xiularan, no? Una miqueta, perquè, vamos... Bueno... Si cau derrotat amb Txèquia o... I el clima, no sé si tu te'n recordes, no? El Mundial de Mèxic 86, jo recordo que el clima afectava bastant, la calor, les hores del migdia. Bueno, a Mèxic, sí, no sé,
a quina hora d'allà juguen, perquè clar, aquí són... Sí, els juguen partits a de les la 4 tarda d'aquí és de al la migdia. 4 de la Allà, matinada. Sí. Home, Espanya-Uruguai, perquè serà a les 2 de la matinada d'aquí, ja serà més tard, perquè són les 6 de la tarda d'allà, em sembla, però... No, o les 8. Aquest és més tard, però els partits que juguin de tarda, la jornada de tarda allà, clar, el sol... Jo tinc molt bon record de la imatge per televisió, partits amb llum del sol. Pels jugadors era molt, molt fotut, però per nosaltres com a espectadors a mi m'agradava molt la imatge aquella de l'ombra de l'Estadio Azteca o del de Jalisco de Guadalajara. Molt espectacular. Bueno, doncs aquí anem per feina. Primera Txèquia, segona... M'has dit Sud-àfrica? Corea, perdona, i tercer Mèxic. Sud-àfrica, quarta, queda fora. Vale. Anem amb el grup B. El grup B jo el veig molt igualat, però per lo baix. No veig cap selecció que destaqui, no? Bueno, Suïssa. Està Canadà, Bòsnia, Qatar i Suïssa. Sí, aquí Canadà és l'anfitriona. Jugaran a Vancouver, aquests, no? Sí. Canadà juga a Toronto i a Vancouver. Vale. Sí, juga tot a Canadà. Jo crec que clarament Qatar quedarà fora. Sí, quarta, Suïssa primera i crec que he posat Canadà tercera i Bòsnia segona. Confio bastant, ja et dic, molt per ordre seria europeu. Suïssa, Canadà, Bòsnia i Qatar. Correcte? No, Suïssa, Bòsnia, Canadà i Qatar. Perdona, Suïssa, Bòsnia, les dues europees primera, Canadà i Qatar. I Canadà com a tercera la fiques dintre o no passa? Sí, passa. Passa també, vale. Tu ja has fet la simulació de resultats, en la qual els tercers que passen ja me'ls vas dient, no? Sí. Molt bé. Anem amb el grup C. Aquí jo crec que hi ha un claríssim favorit, que és Brasil, i després Marroc va ser semifinalista de l'últim Mundial, que es va carregar a Espanya en quarts, no? O va ser en vuitens? Vuitens, ja. No? Crec que després Marroc-França va ser la semi, Marroc-França, i ara no recordo en quarts de final qui va derrotar Marroc, o va ser Espanya en quarts, no recordo, però el que sé que me'n recordo que Marroc va arribar a les semifinals i va perdre en França. Brasil, la poses primera, Mario? Sí. I... Malgrat Ancelotti, Vinícius i Neymar, que pot ser una mica allò còctel molotov, no? Neymar, Vinícius... Sí. Bueno, per aclarir, Marroc va eliminar en octaus a Espanya, en vuitens, i a Portugal en quarts. És el que et deia, sí. No recordava el quarts, que era Portugal en quarts, però en vuitens a Espanya, sí, que vam tenir la mala pata dels finals. Sí. Brasil, Marroc, Escòcia i Escòcia i Haití. Tercera Escòcia i quart Haití. Haití, clara candidata a ser última d'aquest grup. I Escòcia la fiques dintre com a tercera o no? I Escòcia entra com a tercera. Entra també com a tercera. Vale. Doncs aquí ja ho tenim. Brasil primera, Marroc segona, Escòcia tercera entraria i Haití queda fora quarta. Anem amb el grup D, que aquí hi ha una altra anfitriona. De moment ja portem les 4 anfitriones als 4 primers grups. Estats Units, Paraguai, Austràlia i Turquia. Mario, qui ficaries primera? Jo aquí fico Turquia primera. Sí. Paraguai segona. Paraguai segona, uau. Sí. I Estats Units tercer. I quart Austràlia. I Austràlia quarta fora. Estats Units tercera, dintre o fora? Fora. Fora! Cuidao! Hòstia, el Trump s'emprenyarà molt, Si queden fora, perdent amb Austràlia i amb Turquia, mare meva. Sí, perquè jo crec que empatarà amb Austràlia i llavors quedaran tots dos fora. Mare meva. I Turquia, confies... Turquia... Sí, jo crec que... Paraguai no la tinc molt vista perquè els grups sud-americans no el tinc molt vist, però jo crec que Turquia... Ja no tenen la defensa aquella de França 98, de Gamarra i companyia, que allò era un cerrojo, però paraguaians així interessants, no sé, ara miraré la llista, però no recordo jo. Si anem dient, si hi ha algun jugador així que diguis, ostres, aquest
també em pots dir un parell de jugadors per grup que creguis especialment... No, o sea, jo crec que Turquia té més talent, bueno, Arda diria des de Guler Sananoglu, Turtoglu, El de la Juve, el davanter aquell també de la Juve. Koksu i Yildiz, jo crec que des del mig camp cap endavant té molta teca. Per tant, la poses tercera o segona? No, Turquia primera, Paraguai segona. Primera i Paraguai segona, perdona, Estats Units tercera, vale. Tercera i fora, vale. Paraguai segona, bueno, jo ja et dic, Paraguai no acabo de veure-ho clar. T'ho estic buscant aquí, els jugadors de Paraguai, però vale, t'ho compro, tot i que Paraguai, jugadors a les grans lligues, Alejandro Romero no és el Romerito que tenien, fa anys, que era un altre Romero. No. Creo que és Romero Gamarra, que no sé si serà... Romero Gamarra, aquest és un, i després hi ha Ángel Romero. Toni Sanabria, el que havia jugat al Barça Atlètic. Sí, bueno, però Toni Sanabria està no sé més acabat que la ni s'hi va convocat, perquè aquí el tenim a l'àlbum de... Sí, està a la plantilla. Mira, del Getafe, Omar Alderete, que havia estat al València també, no? No, però Alderete està jugant, l'any passat ha jugat a Sunderland, diria. A Sunderland, sí, però havia estat al Getafe i al València, no m'equivoco, no? Sí. Vale. És l'únic que em sona. La resta... Bueno. I d'Estats Units quan se sona? I Paraguai va quedar 6è, va entrar a l'últim. Bueno, és una porra, no vol dir que sigui... En repesca, va entrar en repesca, va ser l'últim. Bueno, no passa res. Molt bé. Anem pel grup E, i aquí hi ha una favorita clara a que ser primera i una favorita clara a ser quarta, no? Sí, també. Alemanya, Curaçao, Costa de Marfil, Equador. Jo he posat, Curaçao clarament darrere, l'última, sí. Alemanya primer, i he posat Equador segona, Costa de Marfil tercera. Vale, això té lògica. I la tercera la fiques dintre, Costa d'Ivori? Sí. Bueno, Costa d'Ivori sol tenir bons jugadors, ara ja no té a Drogba, ni a Yaya Touré, però bueno, té Haller, no? Aquell que jugava al Dortmund. No va. Aquest no va? No. Diomandé, Sangaré, bueno... no sé si em deixo... Franck Kessié, el que estava al Barça. Franck Kessié és el capità, sí, Franck Kessié sí que va. I no sé. I davanters, em sembla que hi havia una... Davanters, Amad Diallo del Manchester United, Guela Doué, ese és lateral, però que és el germà del Doué de Paris Saint-Germain. A l'Aston Villa, Guessant posa aquí, no? Aquest també és... Evan Guessant de davanter, sí. I així amb alguna mica més de nom. Tu el poses tercera, Costa d'Ivori, però que es classifica? Sí. Molt bé. Doncs així ho tindríem. Anem ja amb el grup F, Països Baixos. Grup F, Japó, Suècia i Túnez. Vale, Països Baixos, primera? Primer. Vale. Sí. A veure si Suècia segona. Suècia segona? Sí. Sí? I Japó l'ha posat tercera. I Japó tercera. Ja et dic que estic molt pro-europeu perquè Suècia ha fotut pena a la fase de classificació. Es va classificar per Nations League, així una mica rara, i després en els playoffs de repesca sí que va passar, crec que per dos tantos de penals, no, 3-2 va guanyar els dos partits, i són els dos únics partits que va guanyar en tota la classificació, però bueno, aquí poder Japó fa alguna cosa, però bueno... Jo crec que sí, Té Takefusa Kubo, té... Sí, però... Endo, Tanaka... Bueno... L'any passat, el Mundial passat amb Espanya sí que ens va sorprendre, però bueno... Corren bastant i, bueno, jo crec que pot ser tercera tranquil·lament. I es classifica o no com a tercera? Sí. Entraria. I, en canvi, sí, Tunísia la posem de ventafocs del grup, diguéssim. Correcte. Molt bé. Anem ja, això era el grup F, ara anem amb el grup G. Grup G de Bèlgica, Egipte, Iran i Nova Zelanda. Per aquest ordre es podrien quedar, no? Bèlgica primera, sí. Segona Egipte, sí.
i ni Nova Zelanda, que he posat jo, no, irà tercera Nova Zelanda quarta, però cap de les dues passa. Crec Cap que de les dues. Vale. ella... Aquí, mateix ordre que hem dit, però iran fora com a tercera. Sí. Vale. Sí, perquè jo crec que si empaten, que pots que empatin amb un puntet, no passes. Bèlgica és una selecció completament renovada, que fa 8 anys, quan vam estar a Rússia al Mundial, vam fer-ho molt bé, van arribar a les semifinals. Te'n recordes que vam estar allà a Sant Petersburg i jugaven les semis? Sí. Però... Sí, mantenen alguns de Jeremy Doku, que és més potable, ja estan però bueno. Amb l'equip molt renovat, no? A part de Courtois, no, bueno, està De Bruyne una miqueta gran ja, està però... Tielemans, Lukaku, Trossard, aquests estan... Meunier, que no sé si és titular, i així més jovenets està de Ketteler, Luke Bacchio, sí. Hi entra gent nova. Van Aken, que ha fet... Però bueno... Bueno, no, jo crec que la primera fase no tindran problemes, però en els creuaments, pues, bueno, ja aniria bé que ens toqués, no? Una Bèlgica de torn. Sí, en principi va per la nostra banda. Sí, tu l'has posat, després ho estic veient aquí. Ja m'agrada, que creuar-nos amb Bèlgica ja està bé. Vale. Sí. Molt bé, doncs anem ja amb el grup d'Espanya, grup H. Primer partit contra l'excolònia portuguesa de Cap Verd, que ja et deia, jo quan he analitzat he vist que van guanyar 1-0, 1-0, 1-0 i poques derrotes, però clar, classificar-se en un grup africà com el que tenien, que estava a Suazilàndia, he vist equips, dic, però bueno, això què és? Que no es classifiqués Camerún en aquest grup m'ha semblat terrorífic. Qui donem aquí de favorita clara, potser? Jo crec que Espanya primera, Uruguai segona, està clar. Sí. I jo, com que crec que Aràbia Saudí guanyarà Cap Verd, pues, tercera Aràbia i passaria. Molt bé, passaria Aràbia. Jo crec que estic totalment d'acord amb tu, perquè jo crec que li marcaran molts gols i Cap Verd crec que haurà de pallissa tots 3 partits. Jo crec que Espanya li ha de guanyar de 7 o 8, potser m'estic passant, però Uruguai de 4 o de 3 i Aràbia Saudita també de 2 o 3. Jo crec que jo veig que Cap Verd, Haití i quin era l'altre, Curaçao, aquestes 3 sortiran apallissades els 3 partits, crec, però bueno, igual m'equivoco. Molt bé, anem ja amb el grup I, que aquí tenim 2 seleccions francòfones. Sí, França, Senegal i Iraq i Noruega. Molt bé. Jo crec que França és molt favorita, encara que està Noruega, que es va carregar a Itàlia. França primera, Noruega segona. Sí. He posat Senegal tercera, Iraq quarta i Senegal no passa. No passa? Una de les 3 que Déu-n'hi-do, no passa. l'actual campiona d'Àfrica, bueno, que hi ha la polèmica aquella de que si li van treure el títol perquè Marroc, no sé què, allò que va passar a la Copa. Sí, és molt complicat perquè, clar, si guanyes el partit, si Senegal guanya a Iraq, que és molt probable, amb 3 punts tens moltes possibilitats de passar, però bueno, clar, aquí fer les càbales entre els 12 tercers, qui serà, quan crec que hi haurà un munt d'empats de 3 punts, quasi tots tindran 3 punts, quedaran tercers, i serà a diferència de gols i tal, és molt complicat, llavors. Perquè tu no veus que Senegal li pugui guanyar a Noruega, tot i clar, Noruega té Haaland, té Odegaard, té... Sí, jo crec que Noruega farà... El problema de Noruega, si queda segona, és que va pel... Li toca en vuitens a Brasil, però jo crec que podria donar la sorpresa a Brasil, L'he posat que no, però a Noruega veurem fins on arriba. Clar. Perquè pot ser la sorpresa. Vale. Home, Noruega, després desgranarem el bràquet. Jo crec que amb el que tu li poses com a previsió ja estaran contents. Però bueno, no es classifiquen, no s'han classificat per gaires mundials. Jo recordo als Estats Units 94 va ser la primera vegada que es van classificar. I allà va ser un triple empat, no sé si te'n recordes, o quàdruple empat. El grup que estava Noruega, Itàlia, Irlanda, me'n recordo, sí. Però va ser una moneda i van quedar fora els noruecs, sí, però
Jo crec que serà igualat, però estic bastant d'acord amb el que tu deies. Anem amb el grup J, que aquí tenim la campiona. Argentina. Sí. Aquí jo crec que clarament Argentina. Una curiositat. Argentina, 3 equips amb la lletra A. Argentina, Algèria i Àustria. Àustria i Jordània. I Jordània. Crec que Jordània. Jo diria que és el debut en un Mundial, no havia jugat mai un Mundial, no? No ho sé si és debut, però bueno, crec que quedarà quarta, Argentina quedarà primera. Sí. Àustria segona, que serà important aquest segon puesto aquí, segon lloc en aquest grup, perquè creua a 700 amb Espanya, si queda primera, i tercera Algèria. Clar, i deixaríem Jordània també. Jordània pot ser una de les que deia jo que surtin apallissades els 3 partits. Sí, i jo crec que per això Algèria sí que passa. Algèria la poses com a tercera, que passa, molt bé. Molt bé, en canvi Jordània quarta. Sí, Jordània fora, sí. Vale, doncs anem al grup K, que al grup K tenim Portugal. El grup K és aquest grup que a mi sempre m'agrada tant, que és... De la mort, que dius tu. Un de cada, saps? Que no saps què sortirà d'allà. No, aquest no crec que sigui el grup de la mort. Bueno, un de cada... Normalment sí que reparteixen, no? No, però com que hi ha tants europeus, quasi sempre hi ha 2 europeus. Vale. I aquest és sempre que quasi sempre Colòmbia pilla per allà, que sempre toca un africà, un asiàtico así raro, algun europeu. Portugal, Congo, Uzbekistan i Colòmbia. A mi ja està mescla ja m'agrada. Jo diria que Uzbekistan i Congo, debutants, 2 debutants, i Colòmbia i Portugal són els que haurien de passar primer i segon. El tercer passa, segons el teu càlcul? Aquí no passa. Passa Portugal primera, Colòmbia segona, que també Colòmbia... Jo crec que Portugal està també per a un bon mundial, i Colòmbia sí que jo crec que passen els 2 clars. Sí. I després jo he posat Uzbekistan tercera i Congo quarta, però crec que cap dels 2 passa. Uzbekistan tercera, Tot i que d'Uzbekistan i del Congo no conec ni un jugador. De Colòmbia, Luis Díaz. Uzbekistan està el defensa del Manchester City, Usanov, i després hi ha un jugador així molt bo que és Fasulayev, però clar que el coneixen a casa seva. I el Congo, algun jugador de la Lliga Espanyola hi havia? Bé, el de l'Espanyol, sí, no? Bacambú, l'Espanyol, sí, té diversos jugadors. Bueno, és que el Congo té... Enconge, no? El de l'Espanyol, Enconge, aquest. Té molt... Bueno, té... Mira, Wan-Bissaka, que va jugar al Manchester United, està al West Ham. Sí. Tuansebe, que ha baixat amb el Barley, però que juga a la Lliga, ha jugat a Premier. Sí. Te dic així alguns... Hi ha un jugador, Sipenga, que ha jugat al Castelló, no està podent jugar a la fase d'ascens a primera, el Castelló està eliminat, però estava jugant a segona. Teo Bongonda, que va jugar al Cádiz i està a l'Esparta de Moscou. O sigui que, Déu-n'hi-do, que té bastants d'èlit, diguéssim. Sí. Pues cuidao amb el Congo, Amb el que acabes de dir, em quedaria jo Congo tercer, però bueno... Cedric Bacambú del Betis, que jo crec que és el que té més nomenada. Molt bé. I anem amb l'últim grup, Anglaterra, que moltes vegades li toca sempre l'últim grup, aquesta vegada el grup L. Sí, Anglaterra, Croàcia, gana Panamà. Jo crec que Anglaterra primera i Panamà quarta. Sí, per aquest ordre, no? Croàcia segona i gana tercera o què? Sí, Croàcia segona gana tercera i gana diguem. Entraria. Molt bé. Doncs ara us compartiré després, si puc, el bracket. El bracket ja, que és llarguíssim. Podem fer ràpid, perquè, aquí... Un tu, un jo, vinga. A la part esquerra, Alemanya. Alemanya-Mèxic. Després França. França-Escòcia. Després Corea del Sud. Bòsnia-Hercegovina. Països Baixos. Marroc, que aquest serà un partit guapo. Colòmbia-Croàcia. Espanya-Àustria. Espanya-Àustria. Turquia-Canadà. I Bèlgica-Aràbia Saudita. De manera que aquí passarien
Alemanya es carregaria Mèxic, França, Escòcia, i es trobarien Alemanya i França en vuitens. Correcte. Si Corea passa i passa a Països Baixos, es trobarien Corea i Països Baixos. I per altra banda, tu has posat que Croàcia es carrega Colòmbia i es trobaria amb Espanya, que es carregaria Àustria. Turquia es carregaria Canadà i Bèlgica es carregaria Aràbia. Per tant, Turquia-Bèlgica. I aquí ja completo el quadre. Bèlgica-Espanya en quarts, França, Països Baixos en quarts. Sí, els quarts poden ser mítics, aquests quarts. Déu-n'hi-do, no, és que la primera fase a mi no m'atrau gaire. Els 700 tampoc gaire, però a partir de vuitens ja la cosa... Sí. Partits potents, tots. Sí. França, Països Baixos, amb una Alemanya ja eliminada en vuitens, que això seria també... És que clar, és que si Alemanya i França queden primeres, que és molt normal, es creuen a vuitens. Clar. Sí. Està el quadre muntat així que creuen a vuitens, vull dir... Sí. I Espanya-Croàcia, que Croàcia va ser finalista a Rússia i que portava una ratxa bona de semifinals, etc. Sí, ja et dic que a mi m'ha vingut una dèria així molt europeista, però que Colòmbia-Croàcia jo crec que pot passar qualsevol, vull dir... Sí. Un Diabo de Luis Díaz... James Rodríguez anirà també, no? James Rodríguez va, el que passa que ja està gran. Que porta sense equip, no sé en equip estava jugant, però no sé la forma que arribarà. Clar, és que una mica com Neymar, que ja és arriscat portar-los aquesta gent, no? Però bueno. Sí, bueno, té el Cucho del Betis, Cucho Hernández, Luis Suárez de l'Sporting de Portugal, de davanter també. Déu-n'hi-do. I per acabar ja aquesta part del quadre, tu poses que França es carrega a Països Baixos, França arriba a les semis, Espanya es carrega a Bèlgica. França-Espanya, una semi, brutal. Jo recordo la semi de fa 2 anys, no? Era França-Espanya, les semis de l'Eurocopa, que va marcar gol en Lamine. Déu-n'hi-do. Sí, el de Lamine i el de Olmos. Si el Lamine ja la valia amb 16 anys, o tenia ja els 17, no recordo. A veure ara amb 18, pot ser important, pot ser interessant. Ja anirem veient després quan fem les peces de primera fase, de 700, anirem fent més o menys algunes peces més, 4 o 5 més en aquest Mundial, si tot va bé. Anem per la part dreta del quadre, així ràpid: Brasil-Suècia, Equador-Noruega, República Txeca-Japó i Anglaterra-Costa d'Ivori, aquests 4 primers. Passaria, Brasil es carregaria a Suècia, Noruega-Equador es trobaria Brasil amb Noruega, la República Txeca no podria amb Japó i es trobaria Japó amb Anglaterra a vuitens. Jo crec que els japonesos ja et firmen arribar a vuitens i caure amb Anglaterra. Brasil-Anglaterra, un partit de quarts preciós, seria molt maco. Capello contra... És Tuchel, no?, el d'Anglaterra? Tuchel contra... Ai, Capello, he dit jo. Ancelotti. Ancelotti. He dit Capello, jo em venia aquí. Ancelotti. Capello va ser entrenador d'Ancelotti, no?, quan jugava al Milan, no? I Argentina-Uruguai es carrega... Aquí el duel regional és bestial, eh? Argentina-Uruguai en setzents i Argentina-Paraguai en vuitens. Sí. El duelo del triángulo de Sud-amèrica, eh? Déu-n'hi-do. Vaja, si Uruguai es carrega Argentina en setzents, el cachondeito que tindran regional, que els durarà, 4 anys de riure. I Paraguai, Déu-n'hi-do també. En tot cas, tu poses Argentina que es carrega Uruguai, després a Paraguai i es troba en Portugal. Paraguai que eliminaria Egipte, segons tu, Suïssa eliminaria Algèria i Portugal a Ghana. Es trobaria Suïssa i Portugal, passaria Portugal, Argentina-Portugal, un altre partit de quarts brutal. Els 4 quarts, increïbles, eh? Potser quasi et diria que el més fluix a l'Espanya-Bèlgica, per part de Bèlgica. Correcte. Però Argentina-Portugal... No, i l'Argentina-Portugal també és una cosa que jo he posat que passa a Argentina, però que pot passar qualsevol cosa. Passa per... Sí. Perquè Portugal amb Vitinhas, Nuno Méndez, té un equipàs brutal. Té un equipàs. I Argentina tampoc està en modo prime, diguéssim, el Messi ja no és el que era, però si Julián està fort,
Pues, però venia tocat, em sembla, no? Venia... Sí, a la Lliga no va jugar molt al final. Has posat unes semis de luxe, Brasil-Argentina. Buah, Argentina. El cachondeito que tindrà si arriba a la final carregant-se a Brasil en semis i havent-se carregat a Uruguai i Paraguai, arribaria amb una moral Uruguai, Paraguai, Portugal i Brasil. Li has posat un camí de Sud-amèrica brutal a Argentina. Molt bé, Mario. Argentina-Brasil és una semifinal magnífica, la que has previst aquí, i llavors ja tindríem una final també de luxe, no? Sí, la finalíssima aquesta que no es va poder jugar, Espanya-Argentina, pues, la fem al Mundial i ja queda arreglat, queda tot compensat. Sí. Infantino content i tothom content, no? Ja està el Trump allà a la final, el Pedro Sánchez, tota la colla allà preparats. Mare meva. T'ho imagina't el palco, el Trump, Pedro Sánchez, el Milei? Això pot ser una mica de traca, Només falta Netanyahu. Bueno, no volem que ens tanquin el canal, per tant no direm res. Mario, doncs gràcies, ens anirem veient. Demà veuràs el Mèxic contra Sud-àfrica? Sí, bueno, no ho sé, perquè tinc... En principi, si no el veuré després, però tinc sopar, llavors... Contem amb tu, són molts partits, no els podrem veure tots, hi ha alguns de matinada que els veurem a l'endemà, però anirem veient, anirem com a mínim el resum, seguirem el partit, ja anirem fent anàlisi dels jugadors. Ens trobarem segur molts jugadors nous, no, Mario? Que descobrirem jugadors que no teníem ni idea. Sí. Hòstia, el lateral esquerre, aquest de Curaçao, que és la bomba. El fitxem. No, home, jo he posat hem posat aquesta predicció, però jo crec que, bueno, espero que hi hagi sorpreses. N'hi haurà, no ho encertarem tots, si no seríem rapel. Vull dir que no... Hi haurà alguna, però vaja, Curaçao no crec que es coli, Aquestes quatre que et deia després em deixaran malament, no? Jo faria les 5 fotudes, si em permets, havia dit Haití, Curaçao, Cap Verd, Jordània i Panamà, que si et diria que aquestes per mi són les ventafocs, i després hi ha alguna d'aquestes em deixarà. Tu dius que aquestes faran 0 punts, no? 0 punts, molts gols en contra. Alguna d'aquestes no marcarà ni un gol en 3 partits. I ja veuràs. O tindrà un porter brutal, com li va passar a Camerún al Mundial d'Espanya, i el fitxarà el Racing de Santander, lo típic, no? Ara, el Deportivo de la Coruña. Aquest que han pujat a la segona, no? Exacte. Bociña, que és el porter de Cap Verd, fitxat pel Deportivo de la Coruña i titular l'any que ve a primera. T'imagines Bociña, que l'home em sembla que té 40 i pico d'anys, però bueno. Molt bé, Mario, doncs gràcies per tot. Seguirem en contacte. Molt bé. T'esperem aviat i us esperem a tota l'audiència. Ens anem veient. Anirem fent més peses i de moment també teniu bàsquet, anàlisis de la NBA, de les finals, que encara estem en ello. Que vagi molt bé. Només dir que el partit inaugural Mèxic-Sud-àfrica és el mateix que el Mundial 2010. Ja està. Ostres, això pinta bé, Mèxic-Sudàfrica. No recordo qui va guanyar, però hi ha moltes coses. Em van passar memes de que 2010 i 2026 em van passar un meme que era... Hi ha molta càbala. Sí, però no direm res perquè no sigui que es gafi. Molt bé, Mario, doncs una abraçada forta i ens anem veient. Adéu. Que vagi bé.